aquesta màgia que flueix aquí i ha arribat fins a casa meva. I ens ha trobat i ens ha portat aquí a disfrutar d'aquests moments tan màgics. Em dic Eva Rosich i visc a la Vall d'en Bas, la Garrotxa, província de Girona. Visc en una tiny house, una cabana molt petita, que va ser construïda el 1100 després de Crist i és tota de pedra, envoltada de bosc, amb uns prats molt grans on pasturen els animals, els cavalls, tinc cavalls a casa per fer excursions a la muntanya. I bueno, la muntanya és la meva farmàcia, en resum. Aprofito doncs, totes les plantes del meu voltant per fer, o sigui, faig la col·lecció i plantació de planta medicinal per després poder destil·lar-les i elaborar productes de cosmètica natural, productes de veterinària i productes de neteja de la casa sense tòxics. L'estar treballant d'infermera rural és una zona on encara s'ha conservat molt la tradició ancestral de curació amb plantes. I jo, al treballar en aquest ambient, doncs totes les iaies em expliquen remeis, jo faig una recerca d'aquests remeis i canvio alguns ingredients, sempre per ingredients naturals, vegetals, per poder elaborar els meus productes, però tenint en compte aquesta medicina ancestral, màgico-ancestral. Vale? Damos la vuelta al tallo. Per mi és una experiència única, ha estat com un regal màgic. Ha estat una gran oportunitat poder venir aquí i poder ensenyar que existeix unes tècniques i un estil de vida que poden aprendre, fàcil de fer i molt útil per tothom. Jo crec que aquí hi ha una necessitat molt real de que la gent aprengui a fer els seus medicaments per combatre o per tenir un estil de vida més saludable. Però això engloba tot, des de les dietes, a la cura de la teva pell, a la protecció de la natura, al respecte, a l'elaboració hi ha molt d'aprenentatge per fer d'aquesta societat.